Són moltes coses, En principi, la veritat és que són molts records. Jo, la festa major per mi, quan vaig arribar a aquest barri, també va ser una manera d'integrar-me dintre del barri. Vaig arribar a Nicaragua, travessar les Corts, amb 2 nens petits que sortien del col·le, que tenien els seus amics, i quan arribava a la festa major, era la festa grossa a casa també. Per tant, el que intentàvem també, que sempre ho hem fet, allà on hem estat, és compartir, sortir, fer barri i conèixer gent. I per tant, dels records del principi fins a la responsabilitat que tinc ara, és que he viscut la festa major des de diferents perspectives. I crec que realment és un punt de trobada, una vegada a l'any, i sobretot és un punt per poder disfrutar, gaudir i fer precisament que l'espai públic sigui per les persones, pacíficament, però per les persones. Mira, jo crec que en principi amb diàleg, perquè la veritat és que precisament el que tu m'estàs dient a mi no m'ha arribat, no? I per tant, primer, escolta'm, hi ha una taula de treball que són les comissions de festes, aquestes coses es comenten, es diuen i sobretot s'intenten arribar a solucions, que és el que interessa a tots i a totes, no? I jo el que diria és que veig que la gent s'esforça molt i que és veritat que també se'ls ha de donar el cop de mà quan ho necessiten. Per tant, estem oberts a trobar altres maneres de fer i de poder solucionar. En fons és perquè la gent, com te diria jo, és el fet que es conformen amb el que tenen i pensen que demanar potser és aquesta por a demanar o aquesta por a la institució, no? I jo crec que nosaltres som persones i podem arribar a acords i per tant jo crec que el més important és que expliquin si tenen algun problema i si podem solucionar-la, home. 100% les coses no es poden, no? Però si arribem a un 50 o un 60, doncs millor per tots. Doncs mira, primer, que és una festa en la qual la gent s'hi posa molt, s'involucra molt i que és una festa per tots, per joves, per grans, que no té edat, vull dir, pots disfrutar de tot. I a més, jo el que diria és que les coses t'agafen força, No ens deixem a banda que sempre diuen gràcies, sí, tenen el seu tarannà, sants, però després estem nosaltres. I aconseguir una festa major molt important, que 11 barris, en aquest cas 11 comissions, perquè tenim 3 barris, 11 comissions de festes es posin d'acord per fer-ho en una mateixa setmana és molt important, no tothom arriba a fer-ho d'aquesta manera i dona més potència i dona més marxeta a una festa, no? Jo diria que sí, que tots se senten representats, perquè si tu et dones una volta per totes les comissions de festa, els perfils de la gent és totalment diferent i a més també hi ha el que realment té la curiositat de passar-se per totes i poder, allà on se troba més a gust, quedar-s'hi. Això és la riquesa d'aquesta festa també. Fem després una avaluació de la festa major i allà surten els pros i les contres i jo t'he de dir que sempre l'equilibri és en positiu. I això et fa que un any darrere un altre vulguis intentar millorar i sobretot felicitar els que ho fan possible, perquè en el fons són els veïns i les veïnes els que fan possible la festa. Això no ens hem d'oblidar. M'han informat que ells el que van fer és el que creien que havien de fer, que és primer dir-los que a les 2:30 s'havia de tancar i que a les 3 s'havia de desallotjar. I no ho van fer. Per tant, jo el que sí que demanaria és una mica el respecte per totes bandes. Crec que si una comissió de festes compleix un horari, l'altra també ho ha de fer. Per tant, tots són iguals. I segur que no hi haurà enfrontaments. El Matí Castellet i els diables.